Estem així al restaurant Mitja Lluna on us mostrem les tapes, que són tarta de xocolata, ensaladilla rusa, sang en ceba i llomelló en tomaqueta. Bueno, estamos en el Media Lluna, estem en el Media Lluna, ¿cómo es? Mitja Lluna. Mitja Lluna, i anem a provar les tapes estes, que són llomello, ensaladilla, sang, i jo penso que anem a sopar molt bé, com sempre. Molt bé, anem a tastar-les totes, no? Totes. I pa. El burguesito, que és una hamburgueseta amb tomaca, queso fundit i ceba caramelitzada. Està el lomito, que és lomo, queso, cebolla caramelitzada. I està el pechuguito, que és una salsa de pollo, tomate, lechuga i salsa dolça. I després està el limoncello, que és un tros de tarta feta per l'abuela i un granissat. És la tapa dolça. ¿El traen todo? El hamburguesito. La hamburguesita es una buena hamburguesita, ¿no? Ja. Tiene buena pinta, ¿eh? Ese travel ahí te veo bien. La cabeza caliente, sí señor. Vale. Estamos en la pizzería San Marino, nos están preparando ahora mismo unos chorizos a la sidra con cebollita y con una salsita para mojar mucho pan. Y també tenen de tapa les poles estes de carn en tomaca, riquíssimes. No me acompanyen de pan. I per suposar, la pizza, que és la característica de San Marino. Així ve tot el món a per pizzas, ¿ah? Ya que no se vea la pizza.